La majoria de nosaltres entenem que això de comparar-nos amb altres persones és una tonteria. Hauríem de preocupar-nos amb les nostres vides i no amb la vida dels altres. Però, abans de parlar d'aquest tema, anem a menjar una mica i ara tornem. Sí, pícnic. Estem molt millor ara. Ara, penseu amb els inconvenients de fer comparacions. Normalment comparem les coses equivocades. Comparem els nostres cotxes amb els que els altres tenen, o la casa on vivim amb la casa on els altres viuen, o el que guanyem amb el que imaginem que els altres ganyen, o la quantitat de seguidors que els altres tenen a Instagram o a Facebook. Però a la llarga això no té cap importància. Tenim tendència a comparar el pitjor que sabem de nosaltres amb el millor que imaginem dels altres. L'objectiu de la nostra vida no ha de ser viure una millor vida que la dels altres, sinó viure la nostra vida el millor que puguem. I a més, les comparacions normalment s'enfoquen amb la persona equivocada. Nosaltres només podem controlar el que nosaltres fem, el que pensem i la forma com seguim la nostra vida o fem les coses. No podem controlar el que fan els altres. Llavors, per això, mirar el que fan els altres i comparar la nostra vida amb la dels altres no ens ajudarà a caminar cap endavant. Ara, com fer per començar a viure la nostra pròpia vida i deixar de comparar-nos amb els altres? La veritat és que, honestament, tots ho fem i nosaltres ho hem fet i ho seguim fent moltes vegades comparar-nos amb els altres. Però n'hi ha algunes estratègies que estem utilitzant per deixar això enrere i avui volem compartir amb vosaltres aquestes estratègies. Algo molt interessant i que funciona molt bé és, sempre que ens trobem en un moment en què ens estem comparant amb una altra persona, amb el que sigui, doncs ho diem en veu alta. No a l'altra persona, però per nosaltres mateixos. I així com que es fa un clic, ens despertem i ens donem compte del que estem fent. Sí, és la qüestió de dir, mira, m'estic comparant aquell amb aquell, estic tenint envídia del seu cotxe, estic tenint envídia del que sigui, i al verbalitzar-lo ens donem compte de la tonteria que és, i verbalitzar-lo ens ajuda a superar-lo. Celebrem qui som i el fet de que som únics i som una creació especial. No hi ha cap altra persona com nosaltres. Tu ets una persona especial, una persona que ajuda. Ets un bon marit, una bona mare, un bon fill, una bona filla, un bon company de feina. I tantes més coses. Mira't a tu i mira allò que tu saps que és bo fent-ho o sent-ho. Enfoca't amb el que saps fer, sobretot amb el que saps fer bé, i deixa't de comparar amb altres persones, perquè és com comparar pomes i pets. Jo intento enfocar-me en mi i les coses que vull cultivar a la meva vida i a la vida de la meva família, com gratitud, contentament, fe, alegria, esperança. I això em serveix per enfocar-me amb el que sóc i el que vull donar i no enfocar-me amb els altres. A la vida estem tots a la mateixa carrera, intentant cadascú viure la seva vida el millor possible i intentant fer d'aquest món un món millor. I estant competint tota l'estona amb els altres, a la llarga no ens porta res, no ens ajuda en res. Estem tots junts amb aquesta carrera i lo ideal i lo més intel·ligent és intentar fer pels altres el millor que podem. Doncs encoratjar, donar ànims i fer el millor que podem pels altres quan estan en alguna dificultat o necessiten ajuda és el millor que podem fer. Aquella imatge d'Instagram o aquella portada de revista mai ens conta tota la història d'aquella personatge, d'aquella persona. I moltes vegades té hores i hores d'edició i inclús Photoshop. Per això, no pensem que els altres són perfectes. Els altres són persones que estan lluitant també per viure una vida amb sentit. I això inclou la gent que coneixem personalment, a la feina, amics, etc., i els que veiem a la tele. Sí. És molt important viure una vida intencional. Ser molt honestos amb nosaltres mateixos i tenir sempre molt clar on volem arribar o qui volem arribar a ser. A la mida que ens enfoquem
en ser la millor versió de nosaltres mateixos, llavors estarem menys inclinats en comparar-nos amb els altres. Això no vol dir que no podem agafar bons exemples de la vida d'algunes persones o de lo que algunes persones fan. Però a l'hora d'aplicar-la a nosaltres no es tracta d'imitar-los, es tracta d'aplicar-lo segons els nostres principis, els nostres valors, el que nosaltres creiem, la persona que nosaltres som, i no el que és i el que fa l'altra persona realment. Si t'ha agradat aquest vídeo, esperem que sí, fes-li me gusta, deixa'ns els teus comentaris i subscriu-te al nostre canal si encara no l'has fet. Ens veiem el proper divendres. Ens veiem el divendres.